Bé, l'article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu: tot individu té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Des del passat divendres 5 de febrer, Raúl García i Alfonso Lázaro, els dos integrants de Títeres des de Abajo, estan a presó incondicional sense fiança. Avui dimarts, dèiem abans, fa 5 dies i 4 nits. Això és molt de temps. En aquest cas, el jutge de l'Audiència Nacional, el senyor Ismael Moreno, considera que hi ha proves més que suficients per declarar-los culpables i ha anul·lat tota possibilitat de que surtin en llibertat sota fiança. Evidentment, l'Ajuntament, ja sabem que ha corroborat la seva decisió i tampoc de moment retira la denúncia. L'Ajuntament de Madrid. No hem d'oblidar que la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, la Llei Mordassa, va entrar en vigor el juliol de 2015 i no és casual. Paradoxa criminal, una obra de titelles que denuncia la criminalització política d'alguns col·lectius en lluita, és objecte de la criminalització política que denuncia. No recordem que els governants i la seva manera de gestionar la cultura tenen clarament una intenció política. Tots nosaltres estem millor callats, vestits de Bob Esponja, caminant junts cap al pensament únic que tan còmode ens resulta. El que hauria de ser delicte és privar l'ésser humà de llibertat d'expressió i de pensament, de llibertat de ficció. El que hauria de ser delicte és privar-nos d'utilitzar la cultura com a espai de pensament, com a lloc des d'on practicar la dissidència. Els dissidents no són terroristes. La cultura és lliure i plural. Els polítics i les seves mesures de govern han de fomentar i garantir aquesta llibertat i aquesta pluralitat i no reprimir, no condemnar o mirar cap a una altra banda. El seu silenci els fa còmplices. Santi, el teu silenci et fa còmplice també. Un país que negligeix i destrueix la cultura i la seva pluralitat està destinat a la decadència en tots els àmbits, a la pobresa material i espiritual. És un país sense futur. Sense cultura no hi ha futur. Demanem, bé, no demanem, exigim el posicionament públic de les nostres institucions davant un fet tan greu com aquest. Demanem que es condemnin aquestes detencions. Demanem llibertat d'expressió. Manifestem el nostre suport incondicional a Títeres des de Abajo i exigim la llibertat immediata de Raúl i Alfonso.